Bueno, vinc aquí, mira que està la tele, aprofito per dir que jo estic molt preparat segurament. Potser el tema de les computadores no el domino, però estic fent un curs al Sagrat Cor, un curs avançat, en el qual m'estan ensenyant a portar el ratolí, i ja el domino.